L'arxiu sempre ha estat donant suport a la festa, tant com a fons documental, participant en l'organització dels col·loquis de la festa del Renaixement, participant en actes com el jurament dels arxivers, que ara és un acte propi que s'ha incorporat en els darrers anys, o bé organitzant exposicions com aquesta, com la que fa 2 anys es va organitzar, que era la memòria de la festa del Renaixement, que venia a ser un recull de tot el material gràfic que es va organitzar el 2014. El 2015, la panoràmica de Wingarde va ser el motiu de l'exposició que l'arxiu ha organitzat col·laborant amb la festa. I en aquesta ocasió, l'AUCA, la interpretació artística del Melvert. Jo diria que una AUCA ve a ser com la reproducció d'un edifici on per les seves finestres podem veure el que passa i està passant en aquest edifici i com la història que es va vivint en l'edifici es va contant. I aquí, en definitiva, el que tenim aquí és els col·loquis, com per més pits aquestes finestres es van interpretant per part de Norbert en aquests magnífics dibuixos. A banda, la idea que és sensacional, que l'explicaran Albert i Norbert, és treure aquestes filigranes que hi ha a l'AUCA i posar-les totes unetes d'altres perquè poguessin gaudir del dibuix i de la coherència que tenen en relació als col·loquis. En aquest sentit, felicitar una vegada més la feina de Robert, felicitar la feina de l'Arxiu, Albert i Laura, per tal de poder impulsar aquestes exposicions que crec que ja és la tercera o quarta que inaugurem aquí durant aquest any 2016.